i anem a representar l'obra del Llibre de la Selva. Apareixeran personatges molt coneguts per tots vosaltres, com Mowgli, Balú, Akela, Bagheera, Llobet. Esperem que us ho passeu molt bé. I comença la representació. La pantera Bagheera passejava per la selva, es va trobar amb una canoa que havia naufragat. Oh, un xiquet! Quin nadó més preciós! Efectivament, allí dins estava un xiquet, amb uns ulls molt grans que la miraven sense parpellejar. On podria portar aquest xiquet? Ha de ser una família que el cuide i li dona tot el que necessite. I ràpidament va desaparèixer cap a les muntanyes. Mentre caminava per les muntanyes, va veure una manada de llops i va pensar... Segur que aquesta manada de llops el cuidarà com un membre més de la família. Els llobets van anar curiosejant per veure què portava la pantera i van exclamar... Ah, què portes ahí? Eixe animal no és un llop, què és? És un home que ha trobat a la selva. Com li diuen? Encara no té nom. Li podrien fer cas, no? Silenci! Per què l'has portat ací? Bueno, és que el vaig trobar allí sol i vaig pensar que... Però si no et pareix bé, me l'emportes. Espera! És que vaig pensar que... Continua, continua. No estaria en cap lloc millor que ací amb vosaltres. Sí, sí, que es quede, que es quede. Que sempre hem volgut tindre un germanet. Thank you.
fort. Aterrat, es va alçar i mirant tot arreu va descobrir una desfilada d'elefants encapçalats pel coro de la tira. Yo quiero vivir, ser tan mono, tan morir, aún.
va costar als dos. Vosaltres no sou els meus amics. L'únic que voleu és que me'n vaja. No voleu estar amb mi. No, no és així. Va dir per la teua vida. Mowgli, Balú té raó. Això no se fa por, és molt de perill. T'has que no l'has volat. Però Mowgli, corre, va desaparèixer. Bagheera va córrer darrere d'ell dient-li... Mowgli, espera! Mowgli! Mowgli! El tigre cercar, el més feroç dels animals, anava rodant per allí quan de sobte va veure el xiquet. Què és això? Que apetitós! El tigre anava cap al xiquet quan de sobte... Sleep. Just a little bit of sleep.